Bru, gràcies. Marce, ¿sabes qué me recuerda? No ho sé. A cuando te vas de acampada que siempre hay alguno que sabe tocar la guitarra y no sale de los mismos acordes. Exactament. Y toca todas las canciones con los mismos acordes. Puedes hacer Mercedes. Kumbaya, Déu meu, kumbaya. No sé ni quién son. Qué desastre. ¿Por qué no la dejas? Sí, la dejaré. Porque esta guitarra tendrá dueño, ¿no? Home, sí, i no és meva. Encara que l'estava tocant jo, no és meva aquesta guitarra. Resulta que avui m'ho ve a veure un grup. Ahà, solo hoy. No, cada setmana m'ho ve a veure un grup, però avui m'ho ve a veure un. Li agradarà molt això a Anaïs Olivero, molt especial. Anaïs, escolta'm bé el que et diré. Aquesta setmana no fa falta ni que digui per què són especials. Simplement els presentaré i tu mateix ho veuràs. T'ho faré bé. Però és que fa especial, més una... Ah, que són especialitos, eh? És que lo són, és que lo són. Senyors i senyors, sense més preàmbuls, vull donar la benvinguda a ses bobotes! Jo t'ho he dit, Anaïs Olivero, que era un especial, per favor, agafau asiento. Asiento. Jo no me sobre cinc que no pots sobre vosaltres. Potser obre ja. Per favor. Ara. Com ho feim, molt. A veure, jo crec que te va venir un poc centrecuts, però ara, el pot mostrar. Hem de fer, hem de posar un difuminat. Un set al paso. No me preocupeu, ja està. Ja està. Què ara? Escolteu, ai, ben depilada. No, bien no. Això no ho fa qualsevol. Bueno, no, bien, escucha, depilada. He visto cosas peores, eh? Bueno, yo no sé qué has visto. Res, què tal? No, és que sap què passa? Se suposa que l'entrevista l'hem de fer nosaltres, però han quedat tan estorades que no poden dir-la. Però estorada. No, és veure, però som un Latin lover, un sex symbol, ja ho podeu veure. A veure, un Latin lover és ell o és perquè és un home de talentet. I se veu, eh? Què? Tengo un pezón como un pezón. És molt bo, ja m'encanta i fer-lo. Se posa dura... Està molt Sevilla. Un moment. És Sevilla. Totalment. Un momentet, per la gent que digui mare de Déu, aquestes nines del Club 4 s'han... Sí, mos han tornat loques, però és que no conegueu les bobotes. Molt malament, us hauríeu de conèixer. Però és que no els conegueu. Seran els únics dins Mallorca. Sí, però és que saps què passa? També mor veuen a Menorca i a Eivissa. I clar, hi diuen aquests mallorquins. I teniu tota la raó en pensar que aquests mallorquins m'han anat d'escap. Perquè tenim aquest grup, les bobotes, que el coneix gairebé tot Mallorca, poden dir 90%. Sí, 90% de mallorquins els coneixen perquè van per totes les verbenes i fan un desastre. Què? Gràcies. Nosaltres som les bobotes, bon mestre. Gràcies. Bueno, hem vingut de moltes parts de Mallorca, veurem molt avui vespre, perquè és veure, tenim un autobús fletat ja directament, que m'ho segueix per tot arreu. I res, encantat d'estar avui vespre amb vosaltres. Vinga, expliqueu-nos un poc les bobotes, vosaltres fins ara fèieu versions, no és vera? I ara que vos heu dedicat, fer cançons vostres. És que realment hem sortit del llit. Què vol dir que ho sortim? Pots que venim en sobatín. Perquè nosaltres, mira, efectivament, venim en sopijama. En sopijama? Sí, jo donc que sí. Ai, Déu meu, ai, Déu meu. Olé, cuerpo! Vols com quina mamà que després ets al lots amb el renyent. Se té, per exemple. No ho feia, però home, desagradarà. Però una cosa, ¿y tú por qué no haces lo mismo? Yo lo hago. Sí, lo mismo. ¿Qué pasa? La estrella soy yo. Exactamente. Yo aquí vengo de España. Escolta, si tant has de fer això, ves l'èntica de les cables del micro enganxat per aquí. Sí, ten controlat. Du més cables, però de baix. De baix, de baix. Oh! Oh! Encanta! No, si fes que m'encén Playboy i dius que poses les dones i jo realment vaig allà a grenar. Em vas a grenar, sí. És veritat que el look és un poco Hugh Hefner, eh? Solo el pañuelito y el peinadito así. Es nuestro look, pero no lo copió él. Però ponen xerrant de la vostra música, per favor. Escolta, xerrant de música, vols duc un CD cadascun? Perquè, Jo el mostraré, que sé on l'he de mostrar. Per ti també, Anaïs, perquè te lo puedes poner en el cotxe. Lo mostramos los dos. ¿Cuál es, el tuyo o el este? Sí, el tuyo. Que guapo, después vos lo dedicarem. Opa, ser bobotes surten del llit. No, i és vera que surten del llit. Vos lo dedicarem i tindreu ja un telèfon també apuntat, però el moment en què vos entrin ganes podeu telefonar 24 hores, 365. Molt bé, molt bé. Us presentaris així.
¿En dónde? ¿Dónde? Cuando llamemos. Si hace teléfono ya te digo. Ah, vale. Siempre vamos así. O con menos ropa. O con menos... perdón. Depende para qué me llamas. Si me llamas para cambiar una bombilla no vendré así, reina. Som incapaços de continuar una conversació. Si vos vas, te surten de llit. Té 6 cançons. No badis. Col·laboració amb l'Agustín Alcázar. El nostre estimat Agustín. Un beso. Guapo. Dale. Nosaltres teníem dos... Que va venir a fer, de Latin Lover. Va venir a fer de Latin Lover i se'l xip. Nosaltres teníem dos col·laboradors així en cartera, que volien venir tots dos. Un era en Obama i s'ha de tenir en casa. Però Obama no va poder el cul de la senyora. No, no, no. Nosaltres... Escolta, vendràs quan nosaltres mos vengui bé, no quan tu te vagi bé. I res, i el cas està que mos cau millor, doncs... Home, va fer aquesta col·laboració. Si no ets... Ressaca, any 90, bons anys 90, les bobotes surten del llit i bonus track si tu vols. Si tu vols, punts suspensius. Si tu vols, punts suspensius. Si tu vols, què? Si tu vols, què voldries, tu? Jo un rai de duros i... Jo sí, jo sí. No, perfecte. La cançó l'heu d'escoltar. L'heu d'escoltar, a més tenim un videoclip fet d'aquesta cançó, que és espectacular. Això t'anava a dir. Normalment, els grups que venen aquí en el Club 4 venen a presentar-nos el seu videoclip. Perquè, per sort o per desgràcia, més bé per desgràcia diria, no tenim més pressupost per tenir aquí un escenari que m'ho toquin en directe. Ja mos agradaria, però no pot ser. Tu ja me l'has tocada. Vien de venir. Vien de venir fa cosa d'un mes. Que jo què? Que vas a tenir problemes amb el que t'acaba. Ja bé, he d'anar a tenir. Perquè me l'ha tocada. Escolta, me la toca molta gent. Exacte. De la moral li toca, me dona la gana. No, i la guitarra. T'he vist, tant de sortir, jo estava per allà darrere. Ai, dic que no toc de bé. Però que tu no eres el guitarrista. Però jo toco, sí, jo toco també la guitarra. No has venido nunca a un concierto. ¿Y tú entonces qué eres? Yo soy el guitarrista, pero me encanta y... Hacemos de guitarra rítmica. Esto en el mundillo de la música funciona de esta manera. Tú eres muy cantante, ¿eh? Hay un guitarra solista y hay un guitarra rítmico. Tú eres muy cantante, ¿eh? Que es el protagonista. Canta mañanas. Los cantantes tienen esa de yo soy el protagonista y aunque venga aquí con mi compañero el que toca la guitarra, no le dejo hablar. No sé por qué, no sé por qué me recuerda algo. No sé por qué me recuerda. ¿Qué pasa con los cantantes? Los cantantes son personas maravillosas y fabulosas. Sí, pero porque es nuestro fan de protagonismo. ¿Por qué estás diciendo que yo entonces sería la Merced de Club 4 y tú serías Miquel de ser bubotes? Sí. Corro, yo mira, ¿sabes qué podemos hacer? Tú calla, cambiamos el puesto. Ves, ves. ¿Qué tal? ¡Ahora sí que me casi un poco! ¡Espera un segundo! ¡Vamos a ver, Fran, ahí son liberos! ¡Hola, Miquel! ¡Que eres de suave, Merced! Muy suave siempre, por eso te he dicho que voy bien depilado. Esto que es jamón. Escolta, ara sí que li pot tocar tot el que vulgui. No, per favor, pot de seriedat. Venim a xerrar aquí de ser... Hablar de mi disco! Aquí m'has venit a hablar de tu disco. No se'n vull. Sí, però la cosa és que l'altre sí que anirà a hablar. Joan Miquel, i el metge redó, no calla. Ja, bona. Me sale el cordel. Que tengo la pantera rosa. Una pregunta que m'agradaria molt fer-te, ja que no xerres. Digues. Què pot trobar la gent quan ve a un concert vostre, a part de l'Ovident? Hombre, això passarà molt bé, si venen, segur. Ah, sí? Què feis, menys? Segurament... He dit, Miquel, no tenies res a tu. Punyeta, t'agrada, t'està allà. Miquel, rei. Nosaltres feim música perquè sí que ens ho passi bé, sobretot. Sí. I el punt aquest de grosseria, no que m'ho ha ensenyat el Casta, que m'ho dona classes. Ah, m'ho dona classes. Clar, perquè aquí és important. Això ja m'ha de les càmeres, que te rebentaré. Escolta-ho, la gent que vengui als concerts, evidentment, i baix cap concepte, se'n pot anar sense bé. Boixat. Niños en vuestras casas, quan tingueu edat per anar a verbenes, vos desvirgarem a tots els bubots. Mira, saps què podem fer? Los niños de sus casas ara no van a salir nunca a verbenes. Perquè van a dir, este no va a mi... Tu, agafa la guitarra. Deixa'm la guitarra. Vols cantar una cançó? Sí. Canta-vos una cançó, perquè per mi que serà millor que si xerrau, perquè quan xerrau dius unes barbaritats, que és millor que toqueu la guitarra. Sí, però una cosa. Sí. Vete tú allí con tu compañero. Me voy a mi sitio. Si me quieres hacer un coro o algo así, unas palmas. No, pues que hundiremos el tema. Mejor que vuelva a Merced. Todo sea para levantar el tema y no hundirlo. Más que nada, porque si no va a Merced. Que te has hecho miedo, Anaí. Te has hecho miedo. El tema siempre arriba. El tema sempre arriba. Però un moment, el tema. Jo, sí. Què vos tocareu? No, és que m'agrada fer com un pot de Spotify. Ah, bien. Entonces, no,
pits, no vol dir que ara no m'agradi fer de Spotify. Podríeu triar una cançó i jo la tocaria realment. Seria com el reproductor de CD vostre. Jo vull sentir la que se diu Ressaca. I tu, Anaïs? Anys 90. Perfecte. No em duu a preparar de cap d'aquestes dues. I do te fots. No. Saps què farem? Hi havia una cançó que no podria dir un videoclip. No, la 5. A 5, cuidado con la 5, eh? Si el bubot et surten del llit. Cuidado con la 5. Que no els hi posis rimes fàcils, a l'Anaïs Oliveros, però no volen. Jo ho sé, potser ara hacen aquí una performance. Una performance de rimes. A més, que us tocaré un trocito d'unes quantes. Vinga, vale, això hem de fer una mostra. Tenemos media hora de programa. Bueno, més o menys, tens un minut i mig. Vale. Si el bubot et surten del llit. Perquè sovint la vida em fa plorar. I ai, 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 no m'esperava que fos tan llarg. Però que puta fred, ja s'ha acabat. Sortirem passejant el tronc, anedar les al·lotes, mirar i el biquini ben banyat, les canyetes arreu i cantar plena veu que s'estiu ja és. Aquí les pobotes surten des. I... Pero no me gusta este outfit tuyo con esta canción. Sí, ¿es un outfit? El outfit es el look. Ah, vale, pues yo por la mañana sí que me hago un outfit, pero... Me ha llegado, digo, a lo mejor es que se me ha escapado uno también. Lo has visto ya un poco quemado. Vale, por un poco, ¿no? No, es el outfit. Tendría que haber venido de traje para cantarte... No, pero hauria de disfressar-te príncipe de Disney. Ah, bueno, també tenc aquesta faceta. Faig un teatre musical. Qui? Se'n combates tu, tot dos, qui és que fa teatre musical? Escolta, aquí, dos homes. Com que passis càsting, no? Però bueno, vols puc cantar una altra cançó, que serà la pròxima cançó des que farem el videoclip, que sí que fem bastanta comèdia en el videoclip. Vinga, idò, una cançó. Vinga, va. Aquesta se diu Si no ets. Si no hi ets. Vale? Vau fer les malletes? Avui disfruta d'aquest dia, no és una tonteria. Les coses poden ser increïbles. I ara, com passa de vegades, segur que estàs que flipes. Se veu enamorada, no puc deixar de mirar el llum que fan els teus ulls cantant. Durum, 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 durum. I ara que és quan torna el bon temps, tu me fas sentir content. Jo no puc dir que no vull més si no ets. On estiguis vendré, seguiter duré. Cantarem cançons, serem els més enamorats del món. I on estiguis vendré, seguiter duré. Cantarem cançons, serem els més enamorats del món. Ai, quina guanya! Bueno, me tinc molt despistada. Ole! Me tinc molt despistada, aquestes lletres tan romàntiques, aquestes cançons tan Disney, i llavors veniu amb aquestes pintes que pareix que heu sortit d'un puti club. O d'un puti club que té dutxa. Sí, per la meva. La qüestió, a on vos poden trobar informació vostra, perquè bé, ja sé que vos trobarem a tots els escenaris de Mallorca durant aquest estiu, però si qualcú diu, jo vull saber on seran les bubotes tal dia, tal hora... Preguntar-me el disco en el Teatre de Llogueta, dia 28. A xerrat amb Miquel. En Miquel és el nostre responsable del gabinet de premsa. Teatre de Llogueta, dia... 28. De què? De febrer. De febrer. Dia 28 de febrer. Aquest dissabte nosaltres. Aquest dissabte nosaltres, Teatre de Llogueta, presentant el disc.
On teniu pàgina web, pàgina de Facebook? Tenim pàgina web, pàgina de Facebook. Me poden trobar en globorrojo.com. Exacte, en el canal de YouTube. No, en l'Encerrado. Fuimos una noche en otro sin pagar, nos dijeron, invitamos. Bueno, señores, que me dicen que nos pasamos de mucho. ¿De mucho? De mucho, además. ¿Pero de tiempo? De tiempo. Ah, vale. De tiempo, así que... No es porque hayamos dicho ninguna palabrota, ¿eh? No, no. Pensar, yo os invito a qué? A que vayáis. Según que... Mira, sé que molt bé pels bars i pels bebenes d'aquest estiu, molt bé, dia 28, al Teatre de Llosa, de la presentació d'aquest fenomen, però tenen un altre nom, les bobotes. Però jo m'he quedat el disco, eh? Jo també m'he quedat el meu. Claro que sí, no, jo l'he. Vos apuntrem les cançons i llavors sí que vendrem a cantar. El 28 lo dedico. Yes. Tengo un punta fina por ahí que pinta la mar de bien y otro no lo dedicaré. Un punta fina. ¿Eh? Vale, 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 venga. Señores, señores, un fuerte aplauso. ¡Pues el Bubotes! ¡Gracias! ¡Adiós, guapo! ¡Te pongo! ¡Te pongo! ¡Anima cayó en la arena! ¡Es normal! ¿Estás pasando el bol? No es normal. Es el primer grupo que hace esta performance, ¿no? La próxima vez, mira a ver a quién invitas, per se. Jo! Saps què passa? Muy majos. Que la gent com jo mos trobo juntant ràpid. Mira, jo ara tinc un problema.